Baixàvem pel pendís de bugambílies mortes, esclafant branquillons de canyissa trencada, i arribàvem de nit a la cala dels crancs. Xerricàvem cremats de cassoles de fang i ens fumàvem la son que emmetzina la sang. No pensàvem en tu. La nit feia granissa dels estels i entre tralls contorçàvem les mans inexpertes pel sexe espantat de les feres de caoba i ulls clars. I ens banyàvem nuats i corríem l'arena amb els peus despullats. La por haurà d'escanyar els ingrats que purs gosaven dormint l'absurd refús del convit que ofrenaves.